En fi, bon dia, com us ha dit el cap de servei, jo soc la ciutat, soc la subdirectora general de Regulació i Supervisió de la Contractació Pública de la Direcció General de Contractació Pública de la Generalitat de Catalunya. A partir d'aquí, amb qüestions d'ordre, en principi jo poder preferiria fer una hora i mitja o així i després contestar totes les preguntes. Tot i així, si veig alguna pregunta que doncs pugui contestar en aquell moment o vagi bé, doncs ho faré. Si teniu alguna pregunta a fer verbal, diguem-ne verbal, ho podem fer també al final, no sé que sigui una cosa molt d'allò, i apreteu la maneta aquesta que saluda, diguem-ne, per aixecar el braç i llavors ja això a l'última hora ja ho parlarem. Ho farem tot seguit i doncs, bueno, jo intentaré fer-ho el més amè possible, no estar-me les dues hores allà xerrant i tal, sinó que intentarem doncs, bueno, anar posant exemples i fent-ho una mica més àgil. Es farà el que es pugui. D'acord? Doncs res, molt benvinguts i esperem que doncs, això funcioni i us agradi i us interessi i sobretot us serveixi, us sigui útil. A veure, comencem. Doncs amb el... Espereu, que això... Bueno, comencem doncs per saber de què parlem quan parlem d'un contracte reservat. Vale? Doncs estem parlant de licitar un contracte en qualsevol dels procediments, és a dir, obert, negociat, restringit, menor o, diguem-ne, un lot dins de qualsevol contracte, amb l'especialitat que només permetem la participació a determinats tipus d'empreses o entitats. És a dir, que quan fem un contracte reservat, en el fons no ens canvia gaire res de la tramitació normal o pràcticament no ens canvia res de la tramitació normal d'un contracte. No hem d'aprendre a tramitar un contracte nou, no hem de fer res especial, més enllà d'utilitzar el procediment normal amb l'única diferència que és que en comptes d'obrir-lo o poder-se presentar a qualsevol licitador, encara que sigui un procediment obert, vale? Doncs només s'hi poden presentar els que reuneixin determinats requisits, que són els que anirem analitzant al llarg de la sessió, veurem quins requisits són. Per tant, no hi ha una limitació en relació a l'objecte del contracte, pots fer qualsevol objecte, no hi ha cap limitació en relació a la tipologia, és a dir, pots fer un contracte de serveis, un contracte d'obres, un contracte de subministraments, una concessió, és a dir, el contracte que es decideixi, no hi ha cap limitació. No hi ha, com hem dit, cap limitació en relació a procediments, és a dir, pot ser un contracte reservat licitat per procediment obert o pot ser un contracte reservat un contracte menor. Després entrarem a explicar quan, diguem-ne, amb un contracte menor, quan podem considerar-lo que és un contracte reservat. Vale? És una excepció al principi de concurrència, però les empreses que es poden presentar concorren entre elles, competeixen entre elles. Per tant, no estem parlant de trencar el principi de concurrència del tot, en el sentit de que sigui només doncs, a una única empresa, vale? Com podria ser doncs, això, un procediment negociat sense publicitat, per exemple, o per exclusivitat, més que no sense publicitat, per exclusivitat. No estem restringint la concurrència, sinó que l'únic que fem és que la restringim parcialment en el sentit de que no es pot presentar tothom, però les empreses que es presenten han de, diguem-ne, competeixen entre elles. Vale? Per tant, només es poden presentar un tipus d'empresa o entitat. Aquesta és l'única especialitat i també que no es pot establir garantia definitiva. És a dir, en aquests contractes, l'única obligació que tenim, a part de limitar la participació a les empreses que hem dit, vale? L'única obligació o l'única diferència en relació als altres contractes és que no es posa garantia definitiva i no cal, per entendre'ns, i no cal justificar per què no posem garantia definitiva, perquè el propi establiment de la reserva implica que no s'ha de fer garantia definitiva. Vale? Aquest és, doncs, el concepte ampli, per entendre'ns, de què vol dir contracte reservat. I jo penso que és important entendre que no s'ha de tenir por a utilitzar aquest procediment en el sentit de que no varia en res, és a dir, la reserva no varia en res la licitació per qualsevol procediment que faríem amb una, diguem-ne, amb un contracte normal. Vale? D'on ve això? Doncs bé, en inici, de
tot i que ja es feia abans de la directiva, però en aquests moments la regulació que dona cobertura a la possibilitat de fer aquest tipus de contractes és la directiva 2014/UE 24/2014, que d'entrada en la consideració tercera, tingueu en compte que les consideracions de les directives informen, és a dir, fan de document interpretatiu del que diu l'articulat de la pròpia directiva, per tant, són importants, no són una exposició de motius, diguem-ne, de les que tenim en la normativa de l'Estat o en la normativa de Catalunya, que doncs, expliquen una mica el que significa la llei, sinó que el que fa la directiva en les consideracions és informar, d'acord? És a dir, és donar un caire interpretatiu, donar una explicació interpretativa de la llei. Per tant, en aquesta consideració tercera, el que diu és que per l'aplicació de la directiva cal tenir en compte la Convenció de Nacions Unides sobre els drets de les persones amb discapacitat. Per tant, ja d'entrada, diguem-ne, tenim un primer apunt de quines són, diguem-ne, cap on anem amb els contractes reservats, d'acord? I després, a l'article 20, i en base a aquest principi, preveu que els estats membres puguin reservar el dret a participar en els procediments de contractació a tallers i operadors econòmics, és a dir, empreses, o empreses o entitats, vale? amb independència de quina sigui la seva forma jurídica, d'acord? Empreses o entitats que tinguin com a objectiu principal la integració social i professional de persones discapacitades o desafavorides, o l'execució dels contractes en el context de programes de treball protegit amb la condició que com a mínim el 30% del personal siguin treballadors discapacitats o desafavorits. És a dir, que la directiva estableix que els estats poden reservar, és a dir, poden fer aquesta reserva, poden extreure de la licitació oberta normal, per entendre'ns, aquest tipus d'empreses o d'entitats que han de tenir aquest objectiu principal d'integració social i professional de persones discapacitades o desafavorides, o preveure l'execució dels contractes en el context de programes de treball. Així ho anirem desglossant, vale, al llarg de la sessió. De què estem parlant quan estem parlant d'aquest tipus? De quines entitats estem parlant i de quins són els requisits? Aquesta previsió ha estat transposada a la llei de contractes del sector públic, com sempre, amb l'ordre aquest tan lògic que la caracteritza, en dues disposicions, una addicional i una final. No entenem encara, jo almenys no entenc per què no està l'articulat, però bueno, en qualsevol cas, amb una disposició addicional, que és la quarta, però també amb una disposició final catorzena, que el que fa és modificar la normativa sobre centres especials de treball, com ja anirem veient. Vale? Què estableix aquesta disposició addicional quarta? Vale? Que és la que, en el fons, o la que regeix els contractes reservats pel que fa a l'Estat, les administracions autonòmiques i les administracions locals. Estableix aquesta disposició que els òrgans de govern, els consells de ministres, el govern autonòmic o, en el cas dels ens locals, el ple municipal, vale? Han de fixar uns percentatges mínims de reserva del dret a participar en els procediments d'adjudicació a centres especials de treball d'iniciativa social i empreses d'inserció, o bé a programes de treball protegit. El que farem una mica és desglossar aquest article i aquesta disposició, és a dir, veure quan parla de fixar els percentatges mínims de què està parlant, quan parla de dret a participar, de què està parlant, vale, en aquests procediments d'adjudicació, i sobretot desgranar una mica què són, quines característiques tenen aquests centres especials de treball i iniciatives socials, les empreses d'inserció o aquests programes de treball protegit. Vale? Pel que fa al percentatge de reserva, el percentatge aquest mínim de reserva, la llei únicament l'estableix per l'administració de l'Estat. És a dir, no hi ha un percentatge mínim que hagi de que estigui establert a la llei. Aquest percentatge establert a la llei de contractes només afecta a l'Estat. Vale? I l'ha d'acordar el Consell de Ministres
i en cas de que el Consell de Ministres no acordi aquest percentatge, haurà de ser com a mínim d'un 7%, que s'haurà d'incrementar fins a un 10% en 4 anys. Aquests 4 anys des d'entrada en vigor de la llei és ja. Vale? De fet, va ser l'any passat, 17, 18, 19, 20, 21. Vale? Per tant, l'any passat ja s'havia de tenir aquest 10%. No us diré que aquest 10% l'Estat no compleix. De cap manera. Si us entreteniu a veure l'informe de l'Oficina de Regulació i Supervisió de l'Estat, diu clarament que no compleix, tot i que, també us haig de dir, diu que la Generalitat es reserva un volum de contractes que no és el que realment es reserva, sinó que és molt inferior. Per tant, diguem-ne, la Generalitat reserva més contractes del que estableix, del que diu l'Oidescon, però bueno, d'això ja, diguem-ne, quan faci el meu apartat de cuina publicitària, doncs ja us el diré, de moment tampoc cal. Doncs, aquest percentatge que diu l'Estat, només, és a dir, que és obligatori per l'Estat, només s'aplica, segueixo parlant de l'Estat, és a dir, tingueu en compte que aquesta part de la disposició no afecta administració local i no afecta a comunitats autònomes, d'acord? Per tant, aquí, diguem-ne, tenim una llibertat d'establir-ho com ho considerem. Ja veurem com ho podem fer. Vale? Aquests percentatges del 7 i del 10, vale, només els aplica, segons, o sigui, només s'han d'aplicar pel que fa a l'Estat, a contractes de subministraments i de serveis que tinguin uns objectes determinats. Concretament, els que estableix l'annex 6 de la llei de contractes i que són la recollida i reciclatge, els serveis forestals, bugaderia, restauració, transport, impremta, serveis socials, treball administratiu, manteniment, jardineria, fusteria i una cosa que en diu regals d'empresa i alguna altra. Tampoc em vull aquí extendre en tots els que diu l'annex, però a una tipologia de contractes tancats. Recordeu que com us deia abans, els contractes reservats per part de el que no sigui l'Estat, podem reservar qualsevol objecte contractual. És a dir, els ens locals podeu reservar qualsevol objecte. No cal reservar uns objectes concrets. De fet, és molt millor no tancar-ho, perquè si al final pots fer contractes reservats amb altres objectes i, a més, et computen, no cal anar-te'n a buscar els objectes aquests específics. Sí que és cert que aquests objectes específics que us dic, recollida, reciclatge, serveis forestals, etc., sí que és cert que són els més habituals, en el sentit que les empreses o centres especials de treball, com ja veurem, es dediquen a una tipologia determinada o uns sectors determinats. Però això no vol dir que no es puguin reservar contractes, si és que hi ha empreses en el mercat que ho facin, que tinguin altres objectes que no siguin aquests. Per tant, tornant al que dèiem al principi, podem fer contractes reservats en relació a qualsevol objecte. I aquests contractes no deixen de ser reservats i els podem computar com a contractes reservats. Les limitacions que estableix i els percentatges sobre aquestes limitacions d'objecte que estableix l'Estat, que estableix la llei, només afecten a l'administració de l'Estat. Penso que aquest és un apartat important perquè no té massa sentit autolimitar-nos. Perquè al final l'objectiu de la reserva, com diu clarament la directiva, és promoure o ajudar les empreses i les entitats que procuren que els col·lectius en risc d'exclusió i específicament els col·lectius de persones amb discapacitat participin s'integrin en el món del treball i participin també de les licitacions públiques. Aquest és l'objectiu i, per tant, limitar aquest objectiu a determinats objectes, des del meu punt de vista, no té massa sentit, tenint en compte que al final del que estem parlant és d'assolir un objectiu social mitjançant la contractació, el que se'n diu contractació estratègica, és a dir, o contractació per fomentar polítiques públiques. Per tant, no té sentit, des del meu punt de vista, autolimitar-nos a uns determinats objectes, sinó que l'objectiu final és intentar que aquest objectiu social es manifesti i es pugui complir, és a dir, puguem utilitzar realment la contractació pública per fer aquesta activitat o aquesta funció social.
Pel que fa a la disposició final 14a, el que estableix és els requisits que han de tenir els anomenats centres especials de treball d'iniciativa social. Mitjançant, és a dir, el que fa la disposició final 14a és modificar la Ley General de Derechos de las Personas con Discapacidad y de su Inclusión Social. ¿Vale? Amb una modificació que és incloure aquesta, diguem-ne, aquesta especialització pel que fa als centres especials de treball que diu que han de ser d'iniciativa social, que com a mínim jo qualificaria de desafortunada. I com veureu, que ho explicarem, vale? Ho explicaré, ha comportat més problemes que avantatges. I clarament ha comportat dos problemes. Vale? Un és l'increment de la conflictivitat, en el sentit de que el fet de que s'hagin modificat els requisits dels centres especials de treball per poder participar en les licitacions públiques com o dins en el marc d'una contractació reservada, ha fet que alguns o molts, perquè ja veureu que és tan desafortunat que no ho sabem, vale? És a dir, que hi hagin centres especials de treball que considerin que són o que no són d'iniciativa social, això comporta que quan es fa una licitació hi ha moltíssima més conflictivitat, en el sentit de que es presenten més recursos per part de les empreses en els tribunals perquè consideren que són o que no són, diguem-ne, centres especials de treball que reuneixen aquestes característiques. Aquesta conflictivitat, a més, comporta un següent problema, que és que es disminueix el nombre de contractes reservats que es fan. Per què? Perquè és absoluta i totalment desincentivador. És a dir, si el que procurem és incentivar que es facin contractes reservats per assolir uns determinats nivells de contractació reservada, i resulta que a l'hora de fer aquests contractes ens trobem amb una conflictivitat i, per tant, amb recursos per part de les diferents empreses licitadores, doncs, què fa? Que, doncs, sincerament, no ens vingui de gust posar-nos en un contracte d'aquestes característiques, que hi ha més possibilitats, com a mínim, de les que hi havia abans, de que tinguem algun conflicte i, per tant, que se'ns retrasi la licitació, que sigui una licitació més complexa. Dit això, veient, diguem-ne, de què estem parlant i quina és la legislació, el que farem ara d'entrada és analitzar qui pot presentar-se en un contracte reservat, per tant, quines característiques han de tenir els licitadors per poder participar dins d'aquestes contractes reservats i, sobretot, quines són les seves característiques, que no és senzill. Comencem, doncs, pels centres especials de treball. Uep, que em vaig... Ara m'estic aquí. Què són els centres especials de treball que poden participar en licitacions reservades? Tingueu en compte que no s'està modificant el centre, que és la qualificació de contracte reservat, sinó que el que s'està dient, la qualificació de centre especial de treball, sinó que el que s'està dient amb la llei és que només poden participar els centres especials de treball d'iniciativa social, que és una tipologia, anava a dir, diferent o amb una sèrie de requisits afegits, d'acord? Vale. Què diu la llei de contractes? Diu, considera que són els centres especials de treball, no d'inserció social, però d'iniciativa social, però bueno, que són centres especials de treball d'iniciativa social aquells que tenen, com a objectiu principal, realitzar una activitat productiva de béns o serveis, participant regularment en el mercat. És a dir, estem parlant d'entitats que realitzen una activitat mercantil o d'una activitat productiva, és a dir, que participen en el mercat. D'acord? No estem parlant d'entitats que no tinguin aquesta participació, que no facin aquesta activitat productiva, sinó que han de, diguem-ne, realitzar una activitat productiva. Poden ser empreses, poden ser associacions, poden ser fundacions, però han de tenir aquesta, diguem-ne, capacitat de participar o aquesta funció de participar en el mercat. Aquesta activitat ha de tenir com a finalitat assegurar l'ocupació remunerada a les persones amb discapacitat.
Per tant, els centres especials de treball són empreses o entitats que realitzen aquesta activitat productiva, però que la seva finalitat, a banda de realitzar l'activitat productiva, evidentment, però la seva finalitat real, empresarial, és assegurar que les persones amb discapacitat, aquí estem parlant només de persones amb discapacitat, puguin tenir assegurat o assegurar una ocupació. Per tant, inserir-los en el món del treball. Per tant, han de ser un mitjà d'inclusió del màxim nombre possible de persones en, diguem-ne, el règim d'ocupació ordinària. I això què significa? Doncs que han de tenir una plantilla que, com a mínim, en qualsevol cas, sigui el 70% de la totalitat de la plantilla. ¿Vale? Tenint en compte que hi ha un percentatge de les persones que es dediquen o formen part d'aquesta entitat o d'aquesta empresa, que evidentment doncs, pot ser, o sigui, des de directius o determinades activitats que poden prestar les persones que no tinguin aquesta discapacitat. Per tant, hem de tenir en compte d'entrada que han de tenir un 70% com a mínim de persones amb discapacitat en plantilla i que han de fer aquesta activitat, han de tenir aquesta activitat productiva. A partir d'aquí, entrem ja en de què estem parlant, o sigui, pel que fa això, diguem-ne, aquestes primeres condicions es regeixen tant pels centres especials de treball com pels centres especials de treball d'iniciativa social. Però l'especificació que fa la llei de contractes modificant la normativa de centres especials de treball, vale, és el que són requisits específics per poder participar com a un contracte de treball. Aleshores, han de ser entitats, vale, promogudes i participades, i aquesta I, que l'hauria d'haver posat en vermell, és el que ens fan a tots de boli, vale, promogudes i participades en més d'un 50% per entitats sense ànim de lucre o entitats que tinguin el seu reconegut el seu caràcter social. És a dir, que amb més del 50% o amb la totalitat han de ser, o han de ser entitats sense ànim de lucre, o han de tenir, promoure i participar més del 50% aquest caràcter, i han de ser sense ànim de lucre, o han de tenir reconegut el seu caràcter social. Aquesta I fa que sigui molt difícil que les cooperatives que tenen ànim de lucre o les fundacions que tenen un sistema pel qual una fundació està sempre promoguda pels mateixos, és a dir, els patrons no canvien. Per tant, si tu tens una fundació formada per algú on hi participa algú que, diguem-ne, no tingui aquestes característiques i que aquesta participació sigui superior, doncs dificulta molt més la possibilitat de que puguin ser considerades centres especials de treball i iniciativa social. Però, en canvi, aquest requisit, vale, i el següent també, són requisits que, de fet, el que estan és incidint en la forma jurídica o en la, diguem-ne, en la forma empresarial, en el contingut de l'empresa, però no en el que, des del meu punt de vista, és la part essencial, que és aquesta. És a dir, a nosaltres, per entendre'ns-ho, l'objectiu quin és? L'objectiu és integrar persones amb risc d'exclusió, vale? O amb discapacitat, en aquest cas. Vale? Integració de persones amb discapacitat. Per tant, si tenim una empresa o una entitat que assegura l'ocupació remunerada de persones amb discapacitat i té un 70% com a mínim de persones amb discapacitat dins de la plantilla, jo crec que amb això, crec jo, ja estem cobrint, vale, aquest objectiu social, que és la inserció de persones amb risc d'exclusió o la inserció de persones amb discapacitat. Tot això, bàsicament, afecta a la forma de l'empresa. Vale? I
Per tant, i ara veurem les, el que exigeixen per les mercantils, vale? Per tant, aquesta majoria de capital social i aquesta necessitat de reinversió dels beneficis en la creació d'ocupació pel que fa a les mercantils o aquest promogut i participat, vale? L'únic que fan és tancar, vale? Tancar la possibilitat de crear o de ser aquest tipus d'empreses a unes determinades característiques. No us enganyaré, això no és perquè sí. Vale? La voluntat de fer això és per evitar que determinades empreses mercantils, que són empreses mercantils normals, creïn com filials, vale? Amb aquests percentatges de persones amb discapacitat, vale? Per poder, diguem-ne, participar en contractes reservats amb el que es considera, sobretot des de les entitats d'iniciativa social, les cooperatives i les empreses i les entitats anomenades del tercer sector, vale? Perquè no els hi copin el mercat. Vale? Per tant, aquí hi ha una intenció, diguem-ne, de influir, no només, és a dir, no només, que no és bona ni dolenta, jo no la critico, però la voluntat és no només reservar contractes a centres per la finalitat social que tenen, sinó també reservar aquests contractes a determinades tipologies d'entitats conegudes com del tercer sector. És a dir, ajudar o fomentar a que participin les entitats que no tenen caràcter lucratiu. És a dir, aquí barregem dues coses. Però el problema és que està mal barrejat, perquè ni tan sols aconsegueix l'objectiu. Perquè en el moment en què tu obligues a que hi hagi una promoció i participació, és a dir, et deixes a fora moltíssimes entitats que són entitats de tercer sector, que són entitats sense ànim de lucre, però que tenen, diguem-ne, una participació amb ànim de lucre. I això ha comportat que els propis centres especials de treball, per dir-ho d'una manera, diguem-ne, planera, es barallin entre ells. És a dir, ha comportat una conflictivitat dins d'aquest sector, que des del meu punt de vista, no sé si els beneficia o no com a centres especials de treball, però el que és clar és que no beneficia l'increment dels contractes reservats i, per tant, l'increment de la participació d'aquesta tipologia d'entitats, la inserció d'aquests col·lectius mitjançant la contractació pública. Aquí, diguem-ne, la meva visió. Ara intentaré fer un canvi de compartició de pantalla, si puc, perquè ara que us ho he posat, diguem-ne, tan complicat que esteu tots ja tancant la pantalla i dir, doncs jo ja no penso fer cap contracte reservat, perquè el que m'està dient aquí és que és molt difícil trobar-vos. El que sí que us faré és... ho farem en el següent. Això no ho farem ara, no. Ja us faré l'enllaç després per veure, diguem-ne, com podem a aconseguir saber si estem davant d'un centre especial d'iniciativa social o no a l'hora de fer la licitació. Anem a les empreses d'inserció. A banda dels centres especials de treball, ja hem vist que, a més, es parla de centres empreses d'inserció. Les empreses d'inserció que estan regulades a la llei 44/2017, i ara me n'acabo de donar... Perdoneu un moment, que tinc un problema ara. És que no sabia quina plantilla havia agafat, perdoneu. Però una cosa, un incís que no he dit abans, que jo ja ho passaré a l'escola. El PowerPoint que vosaltres teniu, jo he fet alguns canvis de darrera hora i aquests canvis vosaltres no el trobareu. Però jo ja a l'escola els hi passaré tant el PowerPoint modificat com també la documentació, una sèrie de documentació que penso que us pot servir d'ajuda a l'hora de utilitzar-ho, etcètera, etcètera, i poder fer els contractes. Vale? Anem, doncs, per l'altra tipologia d'entitats, que són les empreses d'inserció, que estan regulades a la llei 44/2017 i que defineixen aquest tipus d'entitats com societats mercantils o cooperatives, vale? Legalment constituïdes, vale? Que
degudament qualificada pels organismes autonòmics competents en la matèria, per tant, és competència, la qualificació és competència autonòmica, vale? Realitzi qualsevol activitat econòmica de producció de béns i serveis que tingui per objecte social la integració i formació sociolaboral de persones en situació d'exclusió social, com a trànsit per l'ocupació ordinària. Per tant, aquí el que hem de tenir en compte és que no estem parlant, primer, de persones, només de persones amb discapacitat, sinó de persones amb risc d'exclusió social. És a dir, tant hi ha una llista, l'article 2 de la llei 44, que també us enganxaré, és a dir, també us passaré. L'article 2 de la llei 44 el que fa és dir no només persones amb discapacitat, sinó persones amb exclusió social, i fa un llistat de què es considera efectes de la llei persones amb risc d'exclusió, que són des d'expresidiaris fins a persones amb atur de llarga durada, persones que provenen de la immigració, és a dir, recent arribades aquí, etc. És a dir, un sector de la societat que, més enllà del que serien les persones amb discapacitat física o psíquica, tenen problemes d'integració social, sociolaboral, i per tant requereixen, diguem-ne, d'aquesta entrada en el món del treball. I aquest tipus d'empreses no tenen mai el mateix personal, és a dir, l'objectiu, vale, és que s'insertin en un lloc de treball i marxin d'aquesta empresa d'inserció i entrin en una empresa normal, per entendre'ns. Vale? Són unes entitats que fan de trànsit. Això, per exemple, efectes de les licitacions públiques, dels contractes, és positiu en el sentit de que, com que opera la subrogació de personal, vale, aquesta gent, en el moment en què entren en un contracte públic que hi ha una subrogació de personal, doncs passen a poder formar part ja d'una empresa que no té aquestes, diguem-ne, aquesta especificitat de doncs, més formació, de tallers, d'explicar... O sigui, aquest tipus d'entitats el que fan és una funció, diguem-ne, que jo diria mixta entre inserció en el món del treball, però també una part important d'aprenentatge o d'inserció. Doncs aquesta part social doncs es fa durant un temps fins que tu aconsegueixes que aquestes persones entrin en el món laboral normal, diguem-ne. Aleshores, els requisits d'aquestes empreses, vale, són doncs, que han d'estar participades també amb un 50% per entitats que tinguin doncs, societats laborals o societats cooperatives. Vale? Han de mantenir un còmput anual amb un percentatge de treballadors en procés d'inserció. Per tant, sempre has de tenir un percentatge de persones amb aquest trànsit, diguem-ne, que durant els primers 3 anys han de ser de com a mínim un 50% del total de la plantilla i després doncs, poden anar disminuint, vale? Que han de realitzar només activitats econòmiques dins del seu objecte social, i altres requisits que, parlant clar, doncs no em cal que em tinguem molt en compte, vale? Per dir-ho d'alguna manera. Per què? Perquè com a requisit per poder participar en un contracte reservat, han d'estar inscrites en el registre d'empreses d'inserció. Registre que ara, a veure si hi ha sort i se m'obre. L'esteu veient? Algú que m'indiqui, si us plau, si ho esteu veient o no. Bueno, si veieu aquesta pàgina. A veure, ara no veig el xat, vull canviar el xat a veure què diu. No, sí. Sí? Vale, perfecte, doncs sí. Molt bé, ara torno a tancar el xat. Perfecte. Per tant, esteu veient la pàgina web del Departament d'Empresa i Treball, on hi ha el registre d'empreses d'inserció actualitzat, que crec que no el puc obrir perquè me'l fa guardar, em sembla, perquè és un Excel. O sigui que probablement, ara miraré si me'l deixa obrir. Ah, doncs sí. No, veus, em fa guardar, m'ho fa guardar. Vale, vaig a veure si puc. Obro l'enllaç amb una pestanya nova. Copio l'adreça. No, és que no ho puc fer. Bueno, en qualsevol cas, aquí hi ha un Excel
vale? On hi ha registrades totes les empreses d'inserció. Per tant, aquí podeu trobar-les totes, és un registre oficial, és un registre actualitzat, per tant, no tindreu cap dubte que si una empresa que s'us presenta com a empresa d'inserció la trobeu en aquest enllaç, és una empresa d'inserció i, per tant, no ha d'haver-hi cap problema pel que fa a la possibilitat de que pugui participar en el contracte reservat. Ara, la pregunta del millor és, com torno jo allà on estava? Prova. Bingo. Pregunta, ho esteu veient bé? Torneu a veure la... Vale, perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Per tant, empreses d'inserció, o sigui, centres especials de treball amb totes aquelles característiques que després anirem veient com podem solucionar el problema aquest de la iniciativa social. Empreses d'inserció, cap problema, és un llistat tancat, estan posades en el registre, per tant, l'únic que heu de fer quan feu una licitació és comprovar que de les empreses que s'us presenten i com a empreses d'inserció estan inscrites en aquest registre, d'acord? Anem per la tercera opció, que és la dels programes de treball protegit. Quan parlem de programes de treball protegit que poden ser objecte de reserva, no ens estem referint estrictament a una tipologia d'entitats o d'empreses que hagi de reunir uns determinats requisits, sinó ens estem referint a la possibilitat, a una tipologia de programa, que són els enclavaments laborals regulats pel Reial Decret 290-2004, d'acord? Un programa que és bàsicament un programa de col·laboració empresarial. Aquest programa de col·laboració empresarial, que és un programa regulat per aquest Real Decret Llei, o legislatiu, nosaltres legislatiu, perdoneu. Vale? Ah, no, per un Real Decret, perdoneu. Vale? Doncs aquests enclavaments laborals és un sistema pel qual es fomenta l'ocupació de les persones amb discapacitat, vale? Mitjançant un contracte o un acord entre un centre especial de treball i una empresa ordinària, que és l'anomenada empresa col·laboradora. D'acord? Per tant, no estem parlant de dir una tipologia determinada d'empresa, sinó que el que t'hauríem d'acreditar és que tenen aquest contracte, vale? Que és amb aquest acord i que, diguem-ne, està basat en el que diu aquest Reial Decret. Vale? Un acord entre el Centre Especial de Treball i una empresa ordinària, pel qual un grup de treballadors es trasllada temporalment al centre de treball de l'empresa col·laboradora per fer activitats pròpies de l'empresa col·laboradora. La direcció i organització del treball dins l'enclavament, vale, correspon al Centre Especial de Treball. Per tant, aquest conveni és, jo tinc una empresa de neteja A i el que faig és, arribo a un acord amb un centre especial de treball, pel qual els treballadors d'una part dels treballadors del centre especial de treball van, diguem-ne, a treballar en el centre de treball de l'empresa ordinària, d'acord? I aleshores, l'empresa, diguem-ne, el centre especial de treball segueix tenint una relació laboral amb el seu treballador perquè li fa una cessió, que en aquest cas seria legal, vale, de treballadors, vale? I aleshores, evidentment, el personal ha de ser, diguem-ne, el personal que traspasses, vale, i que treballa amb aquest programa, ha de ser com a mínim un 30% de persones amb discapacitat o amb risc d'exclusió social. Això què significa efectes pràctics? Vale? Que hauríem de, si es presenta una entitat que diu que té aquest acord, és a dir, que és un enclavament laboral, ens haurien d'acreditar que tenen aquest contracte i, per descomptat, ens haurien d'acreditar que les persones que vindran a executar el nostre contracte, vale? Formen part, són d'aquest centre especial de treball, és a dir, són les persones que s'han traslladat en l'enclavament laboral, és a dir, són les persones que venen o provenen del centre especial de treball. No, diguem-ne, el fet que tinguin aquest contracte no els obliga a l'hora de poder participar en un contracte reservat, els obliga a que les persones que executaran el contracte formaran part, són les persones que estan incloses en aquest acord. És a dir, pel fet que es tingui un enclavament laboral, pel sol fet de tenir un enclavament laboral, no vol dir que aquesta empresa ordinària pugui entrar dins del paquet de la reserva, sinó que ens han d'acreditar, a més, evidentment, que doncs, les persones que faran aquesta tasca són les de l'enclavament. A partir d'aquí, doncs, per tant, jo crec que
Després ja començar, ja mirarem, mirem mirant les preguntes, vale? Que faré ara, baixem això, perdoneu un moment. Veieu la pantalla? Perdoneu, m'esteu veient la pantalla compartida vosaltres? No, sí, no. No, vale, doncs no sé què he fet. Ice post, vale. I ara com ho faig per despausar-la? Bueno, doncs faré una cosa. Ara farem un descans d'uns minuts perquè tornaré a compartir la pantalla. Vale, share screen, torno a compartir, share. Ara sí? Entenc que ara sí, no? A veure, chat. Sí! Vale. Molt bé. Molt bé, doncs tornem-hi. A partir d'aquí. Anem... Oh, per favor, avui no tinc el dia, ara. Vale. Anem ara a les qüestions més pràctiques. Vale? Ara hem tingut una visió general de què estem parlant quan parlem de contractes reservats. Ara ja més o menys tenim una idea del que és. Vale? Sabem que... quines són les tipologies d'empresa que es poden presentar. Sabem que es poden presentar, que podem fer un contracte reservat per qualsevol procediment, per qualsevol objecte, per qualsevol licitació, des d'un menor fins a un obert, fins a un obert harmonitzat també. Per tant, en qualsevol contracte podem fer això. Ara anem a veure com ho fem. És a dir, com ho fem. Jo us explicaré com ho fem des de la Generalitat, què diu la llei que s'ha de fer, pel que, com dèiem al principi, pel que és estrictament, és a dir, el que té caràcter bàsic. A partir d'aquí hi ha una sèrie de coses que hem vist abans, que són doncs, la tipologia de contractes, etcètera, etcètera, el nivell màxim de reserva que podem fer, vale? Que doncs, ja veurem a què podem, diguem-ne, quin àmbit d'autonomia tenim com a administració local. I ara parlo com a administració local, que no soc, però bueno, com a, des del vostre punt de vista. Vale? Com ho fem nosaltres? A la Generalitat el que fem és... aprovem un acord de govern a principis d'any. Vale? Intentem que sigui a principis d'any, el d'aquest any encara no l'hem aprovat. Estem al mes d'abril, però bueno, hi ha hagut problemes al tema del mes d'abans encara. Hi ha hagut canvis de direcció i tot això, i aquestes coses, doncs, quan tens algun canvi, sempre s'ha de passar. Però en qualsevol cas, a principis d'any s'aprova un acord de govern, en el qual el que nosaltres fem, per una qüestió estrictament pràctica, no és establir un percentatge sobre la contractació de determinades tipologies de contracte, sinó que el que fem és establir una quantia. Establir un percentatge, jo crec que aquí també la llei, diguem-ne, no ho ha expressat bé o s'ha equivocat, és a dir, una cosa és que tu tinguis l'obligació, és a dir, una cosa que tu plantegis en caràcter general, hi ha d'haver una part, percentatge de la contractació, la global, la dels objectes, el que sigui, que s'ha de reservar. Però, a l'hora de determinar-ho, si tu determines per percentatge, fer el seguiment és una bogeria. Vale? Primer, per què? El pressupost és molt ampli i canvia cada any i has de tenir aprovat primer el pressupost abans de l'acord de govern. Vale? I, a més, establir aquest percentatge a l'hora de saber tu si ho estàs complint o no, has de fer una sèrie de càlculs que no tenen cap sentit i que no milloren en res l'objectiu real i el que ens està dient la llei, que és que haig de tenir un percentatge reservat. Jo el percentatge reservat el tinc. El que passa és que no l'identifico com a percentatge, sinó que l'identifico com a quantia. Aquesta és una recomanació que us faig. És a dir, evidentment, tu pots dir, es pot fer un acord de ple que digui amb el percentatge es reservarà un 0,3 o un 1%, vale? Del pressupost d'aquest any per fer reserva. Què vol dir aquest 1%? Has d'identificar una quantia. Per tant, val més que estableixis una quantia, vale? I sabràs sempre si arribes o no. Però vull dir, és una qüestió estrictament pràctica. Nosaltres el que fem és reservar una quantia cada any i aquesta quantia el que fem és repartir-la per els diferents òrgans de contractació que formen part de la Generalitat, vale? És a dir, pels diferents departaments. Per què? Perquè si no, tampoc hi ha manera de fer seguiment. Penseu que el que nosaltres establim en l'acord de govern és
no només la reserva, sinó que farem un seguiment i, per tant, en cada acord de govern donem la xifra que s'ha fet en relació a l'any anterior, és a dir, si s'ha assolit o no s'ha assolit i quina xifra s'ha fet de contracte reservat. Així és com ho fem nosaltres. Vale? Els ens locals, teniu autonomia per fer-ho com vulgueu, sempre i quan, diguem-ne, facis el principal, que és cada any fer aquest acord de reserva. Amb percentatge, amb un import sobre el total del contracte, sobre la contractació segons, tenint en compte el que fa l'Estat i fer-ho com ho fa l'Estat. Això tant és. Però sí que establir cada any quins contractes o quina quantia, en percentatge o en quantia, quina quantia del pressupost reservaràs per contractes reservats. I això s'ha de fer. Això sí que no és opcional, perquè la llei de contractes et diu, el decret llei et diu clarament que s'han de reservar. Per tant, s'han de reservar com? Anualment i mitjançant un acord, a més la llei diu acord del Consejo de Ministros, órgano de gobierno de las comunidades autónomas o de los organismos locales o de los entes locales. Per tant, això s'ha de fer. S'ha de fer aquesta reserva i a partir d'aquí, com la fas? És a dir, s'ha de fer aquesta reserva i s'ha de fer per acord de l'òrgan de govern. A partir d'aquí, com la fas? Doncs això ja depèn una mica del que, diguem-ne, de com funciona doncs, l'Ajuntament i, per tant, com és més còmode, més pràctic. Entenem per més còmode, més pràctic, assolir l'objectiu, perquè al final, sempre, diguem-ne, tornem al principi. És a dir, del que estem parlant és de fomentar una política pública que consisteix en que les persones en risc d'exclusió i les persones discapacitades puguin accedir a la contractació pública mitjançant les empreses que es dediquen a fer aquesta tasca. Aquesta és la política pública i aquest és l'objectiu. I aquesta política pública, doncs, mitjançant la reserva, a partir d'aquí, diguem-ne, i amb els requisits que diu la llei, doncs, podem organitzar-la com diguem-ne, les nostres capacitats o les nostres competències ens permetin i com en sigui necessari d'acord amb el nostre sistema de funcionament. A partir d'aquí, ja tenim l'acord de ple. Després us posaré, quan acabi de passar els adeus, perquè si no es talla més, us ensenyaré una mica com funcionem a la pàgina web, veureu tota la part de reserves, com els acords de govern, etc., perquè veieu com funciona. D'acord? A partir d'aquí, dos problemes importants o dues qüestions importants a tenir en compte pràctiques a l'hora de reservar contractes o de fer contractes reservats. La primera, la subrogació. Que no us enganyin, el fet de que es pugui passar de centre especial de treball, empresa d'inserció o d'empresa d'inserció, o centre especial de treball, a empresa normal o al revés, vale? No comporta que ni una ni l'altra no es puguin subrogar amb el personal. És a dir, si jo tinc un contracte de neteja adjudicat a una empresa de neteja que no és un centre especial de treball, vale? Estem obligats a subrogar, l'empresa està obligada a subrogar-se i després, a partir d'aquí, ja s'arreglarà amb l'altra empresa a com organitza el seu personal, què fan les persones que no tenen discapacitat, etcètera, etcètera. Vale? Però l'article de la llei de contractes diu que quan l'empresa que estigui efectuant la prestació de l'objecte del contracte s'ha d'adjudicar, sigui un centre especial d'ocupació, l'empresa que resulti adjudicatària té l'obligació de subrogar-se com a ocupador de totes les persones amb discapacitat. És a dir, si l'empresa, el centre especial de treball, és el nou, és el que entra, l'obligació de subrogació hi és, però a partir d'aquí, com, diguem-ne, distribueixen, com s'organitza, és un tema que s'ha de pactar amb l'empresa sortint. Vale? En aquí és més problemàtic. Al revés no ho és. Vale? És a dir, al revés no ho és, perquè al revés l'empresa normal està obligada a subrogar-se amb les persones que estiguin desenvolupant la seva activitat en l'execució del contracte. Per tant, hi ha subrogació automàtica.
Aquest és un petit problema, sobretot quan el que fem és fer entrar un centre especial de treball amb un contracte que fins ara, diguem-ne, no era reservat. Perquè aquí, en determinats contractes, on bàsicament els de neteja, on per aplicació de l'Estatut dels Treballadors és obligatòria la subrogació, realment es pot generar algun conflicte. Però aquest conflicte no ens afecta. Perquè nosaltres, com a administració, l'única obligació que tenim és de facilitar la llista a les empreses de quin és el personal a subrogar. Res més. I a partir d'aquí, doncs, les dues empreses han de decidir com gestionen el tema de la subrogació. Pel que fa, i ara sí que aquí entrem en matèria, diguem-ne, amb el tema més complex, que és el tema de l'acreditació dels requisits específicament pel que fa als centres especials de treball i empreses, als centres especials de treball d'iniciativa social. A veure, en aquests moments, ni el Departament d'Empresa i Treball, ni, que això ja també és delicte, ni l'Estat, que és qui va, diguem-ne, a redactar aquesta norma, vale, tenen un registre de centres especials de treball d'iniciativa social. Per tant, per saber si les empreses que us presenten un contracte reservat són centres especials de treball d'iniciativa social, per saber si això és així, no tenim cap entitat que ens ho acrediti, ni mitjançant un registre, ni mitjançant la sol·licitud de que ens ho acreditin. Perquè almenys fins a data d'avui, i això, diguem-ne, vista efectes pràctics, quan alguna unitat de contractació ha preguntat que a l'Estat o a la Generalitat, al Departament de Treball, aquesta empresa és un centre especial de treball d'iniciativa social, no han obtingut la resposta o la resposta ha sigut nosaltres no ho podem explicar. És així. Ens agradi o no ens agradi. Jo us he dit al principi que això era un problema de, bàsicament, de redacció i que, en principi, pel que nosaltres sabem, està en vies de solució perquè l'Estat té posat en el seu pla normatiu que es modificaria amb la definició dels centres especials de treball i iniciativa social. Mentrestant, què podeu fer? Podeu anar, que després ja veurem l'enllaç, podeu anar al registre de centres especials de treball, que aquest sí que hi és i està actualitzat en la pàgina web del Departament d'Empresa i Treball, i en allà trobareu quins són centres especials de treball. No està identificat si són centres especials de treball d'iniciativa social. Per tant, a banda de la comprovació del registre, el que sí que s'ha de fer és, a l'hora de presentar l'oferta, vale, exigir en els centres especials de treball d'iniciativa social que es presentin, vale, una declaració responsable, conforme compleixen els requisits per ser centres especials de treball d'iniciativa social. I després, i abans de la resolució d'adjudicació, és a dir, quan abans d'adjudicar el contracte, demanar a l'empresa proposada com a adjudicatària que acrediti que és una entitat sense ànim de lucre o que la major part del capital social pertany a una entitat sense ànim de lucre, que l'objecte social és la inserció social i laboral i, en cas de que sigui una entitat mercantil, que les participacions o accions reinverteixen en l'activitat social. Per tant, se'ls ha de demanar això per poder-se assegurar de que realment compleixen els requisits que diu la llei de ser un centre especial de treball d'iniciativa social. I evitar-vos fer una proposta d'adjudicació o adjudicar el contracte amb una entitat que no tingui aquestes característiques. I, per tant, que en el moment en què es presenta i no la tingui, pugui recórrer al Tribunal Català de Contractes, les altres empreses i tornar, diguem-ne, a haver-nos d'aturar el contracte perquè hi ha suspensió. Vale? O sigui, que d'entrada, a data d'avui, un cop hagueu fet la licitació, en el plec de clàusules, posar que han de fer una declaració responsable conforme
compleixin els requisits per ser iniciativa social, això és el primer que hauríem de tenir, i després, en el moment de ser proposat com a adjudicatari, revisar si l'empresa proposada com a adjudicatària, o està a la llista en el registre de centres especials de treball, i demanar-li que, com que aquesta part d'iniciativa social no la tenim, diguem-ne, inclosa en les característiques per ser registrat o en els requisits per ser registrat, demanar aquesta documentació, és a dir, l'acreditació que no tenim de lucre o que la major part del capital social pertany a una entitat sense ànim de lucre, que l'objecte social és la inserció social i laboral i que les participacions o accions es reinverteixen. Això és tot el que els hem de demanar, que ens ho acreditin, d'acord? Amb els mitjans que sigui, aquesta és una altra. Segona qüestió pràctica. Podem fer un contracte reservat només per una tipologia d'entitats o empreses, és a dir, només per centres especials de treball d'iniciativa social, o només per empreses d'inserció, o només per programes de treball protegit? No. Vale? El contracte reservat sempre, vale, ha de ser per tots les tres tipologies que hem dit. Vale? Això ho va dir una resolució del Tribunal de Contractes de l'Estat, Tribunal Administrativo de Contratos, de Recursos Contractuales, sí, Tribunal Administrativo, jo diria que és el de l'Estat, ¿vale? Amb aquesta resolució que va dir, amb aquestes paraules, que los destinatarios de la reserva han de ser no solo los centros especiales de empleo de iniciativa social, sino también las empresas de exención, siendo lo cierto que en los pliegos se menciona solo las... Bueno, això és el que deia la resolució del Tribunal. Per tant, tenim clar efectes pràctics. Sobretot, jo crec, el més important, tenir clar que amb els centres especials de treball i iniciativa social haurem de demanar una documentació addicional per assegurar-nos que formen part o que compleixen els requisits d'aquest tipus d'entitats. Tipologies de contractes. A veure, això ho dic els que habitualment reservem a la Generalitat, perquè, diguem-ne, us feu una mica la idea. Recordeu que també podeu fer contractes menors, eh? Ara això després ja ho polirem una mica més. Vale? Jardineria, bugaderia, càtering, atenció telefònica, aquests són els típics, els de càtering sobretot, càtering o restauració, vale? I copisteria, neteja, material d'oficina i recollida selectiva. Aquests són els contractes que habitualment es reserven a centres especials de treball. A veure, i aquí hem una cosa a tenir en compte. Podeu reservar qualsevol, no només aquests objectes, sinó qualsevol altre. El que sí que us recomano és que abans de reservar aquest, és a dir, fer un contracte reservat, comproveu mitjançant la llista que, després us faré l'enllaç, que està en la web del Departament de Treball, d'Empresa i Treball, vosaltres es diu així, vale? Comprovar que hi ha empreses que es dediquen a això. Ja veureu que el llistat et diu quina tip, et diu la llista d'empresa, et dona el NIF, l'adreça, allò de contacte. Per tant, si feu un menor, per exemple, podeu contactar amb ells a través d'aquesta llista, hi ha els correus electrònics, etc. Vale? I i veureu, diguem-ne, quines són a la dreta de la columna d'aquest Excel, doncs veureu quins són els... les tipologies d'empresa, la tipologia de treball que fan. Per tant, mireu abans, perquè si no us podeu trobar, encara feu un reservat i no us presenta ningú. Vale? I aquests són els típics. D'acord? A partir d'aquí, anem a veure on podem trobar la informació. Jo crec que m'agafarà l'enllaç. Sí, m'agafarà l'enllaç. Espero que sí. Vale? Llavors, ara veurem els enllaços. I després també aquí veurem els enllaços de... del Departament d'Empresa i Treball. Vale? A veure, jo el que faria és començar d'entrada per aquí. Deixa'm veure. Ho esteu veient? Ho esteu veient? No? Encara no? No em digueu que no es veu. No? No. Vale, doncs farem una cosa, aleshores. Pararé la compartició i ara el que faré és compartir la pàgina web.
Share screen. Espero i confio, ara també m'hauríeu d'ajudar en que si jo aquí faig els enllaços, vale, també se us obren, d'acord? A veure, aquest és l'apartat dins de la web del departament de, ai, del portal de contractació pública, vale? Que després, si un cas, poder farem l'enllaç directe. Hi ha un apartat dedicat a reserva social. Intentaré veure si puc entrar. Estic compartint una altra pàgina en aquests moments. Ara us ha canviat la pàgina? Sí, perfecte. Moltes gràcies. Quina cosa més incòmoda, això de parlar amb una pantalla, que no sé el que em dieu. Bueno. Molt bé. Vale, aquest és el web de la Generalitat de Catalunya, el portal de contractació pública de la Generalitat. Vale? Bé, bueno, portal de contractació pública que intenta ser un portal que pugui fer servir qualsevol persona que tingui interès en la contractació pública, que bàsicament són 4 friquis, en aquí concretament 200 per part vostra, i jo 201. Vale? Però, en principi, diguem-ne, pot accedir-hi tothom. Vale? Aleshores, si aneu aquí a contractació estratègica, vale? Veureu doncs, diferents apartats sobre la contractació estratègica. Ens anem a l'apartat de contractació social. Jo entenc que tot això ho vaig obrint. Jeje. Vale. Des del PowerPoint que ens heu enviat i que s'accedeix a l'enllaç. Vale. Entenc que de moment no esteu veient. Si no, digueu-m'ho, vale? Aleshores, 5 missatges. Sí. Vale, perfecte. I tornem a la pàgina que us he ensenyat abans, que era la de reserva social. Vale? Per tant, quan aneu aquí, us trobareu. Vale? Ah, això no és correcte, per tant, mireu un altre enllaç, això ho hem de canviar. Vale? Us trobareu d'entrada doncs, que el govern, bueno, les reserves que s'han fet. En el 2021 veureu l'acord de govern de 2021, vale? Perquè veieu una mica com ho fem. Espero que aquest també s'hagi obert. Un acord de govern on es fixa la quantia, vale? L'acord de govern, bueno, passo ràpid perquè tampoc té lloc, vale? Es fixa la quantia total per l'any 2021, vale? I veieu que ho repartim per departaments, vale? I establim aquí un total, d'acord? Això és el que fem, diguem-ne, quan fem l'acord de govern a principis d'any, vale? És a dir, establim la quantia i aleshores la repartim per departaments. Això penseu que és molt divertit, els que estigueu en entitats més, en ajuntaments o en entitats més grans, més, vale? Perquè llavors aquell dia el govern doncs hi ha una mica d'enfadades. No, però aquí jo no tinc més, jo no vull fer tant, si jo no vull fer tant és que jo no tinc diners per fer-ne tant, és que jo no tinc contractes. Bé, és una, sempre tenen la típica excusa, vale? Però, m'he salit. Vale, tornaré a entrar. No patiu. Tornaré a entrar. Share screen. És que m'agrada més entrar directament pel web, perquè així em puc moure amb més facilitat, en teoria. Però primer haig d'obrir. M'esteu veient o no? Entenc que no, perquè si m'esteu veient tenim un problema. Share screen. Sí? Ara ja es veu la pantalla o segueixo veient l'escriptori? Dos pantalles, l'escriptori i tu. Caram! A veure, ara pica. A veure, espera't. No sé com fer-ho jo això. Vale. Això ho tanco. Vale. I ara, el web GenCat i a mi. Vale. Bueno, a mi està bé o no em voleu veure? Ah, no, clar, perquè em veieu a la pantalla. Sí, clar, em veieu a tots dos, vale, ja està bé, no, això?
Vale. En aquest enllaç, Laura. La Laura, millor que faci servir aquest enllaç perquè no hi ha manera d'obrir-ho, no? Vale. Bueno, tornem-hi. Tornem a contractació estratègica. Tornem a social. Tornem a reserva. I ja hem vist aquí com fem els acords de govern. I aquí trobareu la guia per l'assoliment dels objectius de reserva social. Jo crec que aquesta guia substitueix perfectament tot el que us acabo d'explicar, és a dir, que vinguéssiu. Perquè realment aquí, vull dir, el que jo explico està explicat a la guia per l'assoliment dels objectius de reserva social. Però m'interessa que veieu aquesta guia, primer perquè bueno, sapigueu que hi és i que veieu que va explicant una mica com es fa la reserva social, què és, com es reserva, etc etc. Però, sobretot, m'interessa perquè aquí trobareu, per una banda, el llistat actualitzat de centres especials de treball, que no vol dir que tinguin que siguin d'iniciativa social. I això és el que se m'obre en un Excel que haig de guardar, perquè si no, no puc obrir. Vale. Deso. I ara, no sé com, l'obro. Pregunta. Esteu veient un Excel? No. Va. Molt bé. No, no. Stop share. No. Stop share. Screen. L'esteu veient? Sí. Ok. Vale. Veieu aquí l'Excel, que poder... sempre els Excel allò. Nom de l'empresa, NIF, nom de l'empresa, tipus d'activitat que fa. Vale. Fantàstic. Aquest és l'únic que no diu. Bueno, el següent sí que diu. Vale. Sector d'activitat, serveis de jardineria, activitat logística, transport i jardineria. El tipus de discapacitat. Vale. Aquí veieu l'adreça, etc. Com es nota, no faig servir mai un Excel. Vale. L'adreça i al final hi ha un correu electrònic i un web. Per tant, jo crec que aquí teniu una informació, jo crec que molt important, que us pot servir, doncs, sobretot, primer per saber si són, després per saber si, diguem-ne, algun tipus de, o sigui, el que voleu fer està en alguna, en la llista aquesta, és a dir, si teniu, ja veieu que la majoria, però veus, aquest, per exemple, té explotació de productes agrícoles i ramaders i elaboració de derivats. Home, no sé jo si farem gaires contractes, però bueno, si volem comprar fuet, doncs mira, sabeu que la CET Cooperativa l'Olivera et vendrà fuet, no ho sé perquè som de l'Olivera, en fi, el que sigui, vale? Però sí que veieu, diguem-ne, doncs, la tipologia d'activitats que fan, d'acord? Molt bé. A veure, ara deixo de compartir això. Tanco. I ara torno a compartir el PowerPoint, si és que no m'ha desaparegut, per tant, no torno a compartir. No, xer, no. Ah, perdó. Stop, xer. Torno a obrir el PowerPoint. Bueno, així, com a mínim, no us foto tant de rotllo, amb aquestes distraccions tontes. Vale, torno a compartir. Estic compartint, entenc, no? El so de la ponent no se sent bé? Jolín, ara ho acabo de veure. Ha millorat? Bé. Se sent perfecte. Algú diu no gaire. Bé, llavors no és problema meu, és d'ells. Vale. Tot bé, fantàstic. Així m'agrada un equip col·laboratiu que tinc.
Bueno, ara anem a baixar fins a la pantalla que toca. Aquests són una mica perquè veieu, és a dir, hem d'on podeu trobar informació i com podeu d'allò. Em queden 10 minutets, que no crec ni que els atreureixi. Ara us explicaré una mica el que és el retorn social, que això és la part més de sensibilització. És a dir, això va destinat a qui té reticències a l'hora de reservar contracte. Vale? És a dir, els que no tingueu reticències, en aquests moments podeu anar a fer el cafè. Els que tingueu reticències, quedeu-vos, que ara us explico per què està molt bé això de fer contracte reservats. Vale? A veure, existeix un sistema d'avaluació de resultats, pel que fa a l'àmbit de la... De fet, prové de l'àmbit de la contractació, de l'àmbit públic, bàsicament de l'àmbit públic, és a dir, de valorar els beneficis públics que comporta una determinada política. Vale? D'això se'n diu el retorn social, que és un sistema que va sorgir a Gran Bretanya en època de crisi, en què doncs, hi havia moltes retallades, etc. I aleshores doncs, una sèrie de persones van decidir valorar quin és el benefici social, és a dir, intentar pensar en termes de benefici social, però donar-los un valor econòmic per visualitzar que el benefici social de l'activitat pública també té un valor econòmic i, per tant, a vegades, diguem-ne, la despesa estrictament pressupostària, que es pot semblar molt elevada, comporta un benefici social que també es pot monitoritzar i, per tant, que comporta que el que sembla molt car tampoc ho sigui tant, per entendre'ls, d'acord? A partir d'aquest sistema d'esborrany, nosaltres, des de la Direcció General, ens va semblar un tema molt interessant i el que vam fer va ser encarregar un estudi sobre el benefici social valorat econòmicament, el retorn social de la despesa que es feia en contractes reservats. Una mica per entendre o per fer aquesta sensibilització en relació que realment fer contractes reservats comporta també un benefici econòmic. Aquest estudi, que el teniu també al web, vale? Com valorem aquest retorn social? Vale? Doncs el que vam fer va ser, mira, espera, això no ho veig bé ni jo, per tant, entenc que vosaltres tampoc ho deu veure, que estan lenta. Tu veig un record de pega que poder a la propera sessió ho he de fer més maco, perquè aquí jo, almenys, no ho acabo de veure bé. Vale? Com es valora aquest retorn social? Doncs es valora la inversió. Ostres, no es veu. S'agafa les contractacions públiques que la Generalitat de Catalunya ha fet amb reserva social, el que vam fer en aquest estudi, és a dir, vam agafar del 17 al 18, perquè era l'any en què vam fer l'estudi, vale? Doncs vam agafar què és el que havíem invertit en reserva social, que en aquell any havien sigut 36 milions d'euros, 36 milions, 382, 400. I a partir d'aquí, el que fa l'estudi és valorar en termes monetaris els impactes socials i socioeconòmics de l'ocupació per persones amb risc de discapacitat. Vale? Per tant, el que fem és donar un valor monetari en aquests impactes. Vale? Aquest valor monetari és el valor de l'impacte que té en les famílies dels treballadors amb discapacitat. És a dir, per exemple, doncs, si tu tens una família amb una persona que requereix, diguem-ne, una atenció específica i no ho tens i aquesta persona no està insertada en el món laboral, vol dir que ha d'haver-hi un cuidador, una persona que se'n cuidi i, per tant, diguem-ne, o no estigui integrat en el món del treball o senzillament tingui, diguem-ne, unes ocupacions de reducció de jornada, etc. Per tant, valorem no només el valor estricta en relació a la persona amb discapacitat que entra en el món del treball, sinó també el fet de que hi ha una altra persona que també s'integra en el món del treball. Vale? I que això seria, diguem-ne, aquests 21 milions, aquests 21 milions d'euros representen, són els diners, diguem-ne, que doncs s'han generat socialment. Per què? Perquè hi ha persones que no estaven en el món del treball i que, per tant, hi entraven. I després, llavors aquí diu reducció del temps de cura, suport, benestar emocional, etc. I després també el valor monetari dels impactes generats als treballadors amb discapacitat. Vale? Benestar, autoestima, relacions socials i de salut. Però és que això significa que, per exemple, les persones amb risc d'exclusió que entren en el món del treball, deixen de cobrar o deixen de percebre
diguem-ne, determinades en prestacions públiques, no totes, però determinades prestacions públiques. Vale? Segona, van menys al metge. Les despeses en salut es rebaixen moltíssim. Per tant, això, com que rebaixa despesa en salut, vol dir que s'entén, diguem-ne, es pot monetitzar i, per tant, és un increment, per entendre'ns, de M molt gran. Aquí teniu la infografia que vam fer en el seu moment i estem parlant, ara intentarem fer una segona anàlisi dels últims anys. Però quin és el retorn? Doncs el retorn es duplica. Per cada euro que s'inverteix en contractes reservats, tenim un retorn social i econòmic de 2 euros. Per tant, estem doblant. És a dir, no es pot dir que els contractes reservats siguin més cars. Al contrari, els contractes reservats generen diner social. Vale? Es retornen a la societat, però també fins i tot a la pròpia administració, en el sentit de que no retornen directament al pressupost, però sí que retornen perquè, doncs això, ja, diguem-ne, aquest és molt clar, aquest m'agrada molt especificar-lo, perquè és com una cosa, és a dir, resulta que si jo tinc 3 persones que estan insertades laboralment, m'estalvio molts diners de l'atenció sanitària d'aquestes 3 persones, perquè em malalteixen menys. És així. Amb malalteixen menys o tenen menys problemes derivats de la seva discapacitat. Fins aquí la presentació